Com a persona trans he tingut dificultats a l'hora de buscar feina i de demanar beques, perquè havia de demanar-les amb el nom antic o el necrònim. Em sentia com perseguida pel fet de que no explicava si tenia o no tenia parella, tampoc deia si era masculina, si era femenina. Algun comentari quan sentirà que sóc lesbiana, no ho hagués dit, doncs ets massa femenina per ser-ho. Te obliguen a sortir de l'armari en situacions que no vols. Me llamo Oliver, tengo 27 años. El meu nom és Sandra. Soc Raúl Torán. Soc la Paula González Vila, tinc 24 anys, faig servir el pronom ella. Y utilizo pronombres masculinos y neutros. Tinc 48 anys, el pronombre és ell. El meu pronom és ella. Treballo com a divulgador científic. Actualment estic fent un doctorat a la Universitat Autònoma de Barcelona, però estic fent una estada al Centre d'Estudis Demogràfics. Yo ahora mismo trabajo como bioestadístico en IDIBEI. Treballo com a tècnic de laboratori en el Departament de Cultiu in vitro. S'ha vist que durant la carrera científica, part del col·lectiu LGTBI en ciència és més proclive a deixar-se la carrera que si no eres una persona del col·lectiu. Als inicis no tenia cap mena de referent. Potser hagués estat bé poder tenir una persona o persones que haguessin donat el pas. Te da un poco de miedo hablar de microagresiones que has podido sufrir porque te tratan de exagerado. Ay, pues que esto no es para tanto, es que también tienes que entender a las otras personas. El fet de fer recerca sobre un tema i que el títol de la meva tesi ja sigui com evidentíssimament quelcom que estudia les famílies queer i la performativitat del gènere. Jo crec que sí que segurament m'hagi tancat portes perquè potser no quadrava a nivell ideològic. Una ciència diversa és una ciència millor. Això és el que pensem des de Prisma, que és l'associació LGTBI en ciència, i s'ha vist que aquells centres de recerca que són més inclusius tenen grups interdisciplinars i, per tant, són més productius. Ha desenvolupat una sèrie de 10 mesures, que es diuen les 10 mesures Prisma, per a tindre centres de recerca més inclusius. Un dels focus, per exemple, pot ser l'educació. Formar personal de recursos humans, personal tècnic, investigadors, per a que tinguin una sensibilitat front al col·lectiu LGTBI. Una qüestió que em va fer sentir còmoda en el meu centre de recerca explicitaven que si ets una persona no binària no tinguessis cap problema en dir-ho. Tenim un protocol contra l'assetjament i discriminació del col·lectiu LGTBI i qualsevol persona del col·lectiu que tingui alguna discriminació pot fer servir aquest protocol i aquests mecanismes per a denunciar aquesta situació. Diría que lo que falta a la hora de formar estos protocolos es esa inclusión de las personas trans. Des que es va constituir el Comitè d'Igualtat estan canviant moltes coses. Hi ha xarxes de persones LGBT, però no de personas trans, ni a la recerca ni a la academia. Sería una iniciativa muy chula. Si alguien quiere plantearla, que me llame, que yo estaría encantado de formar parte. Suposo que una recerca verdaderament inclusiva en el futur ha de passar per aquí, perquè verdaderament qualsevol cosa que es faci, qualsevol centre de recerca, qualsevol grup, projecte o investigador no es pugui estar sense escriure alguna cosa o sense involucrar-se en algun tipus de recerca i incloure una perspectiva de gènere antiracista, de diversitat cultural. Necessites que tot el procés sigui inclusiu, des del principi fins al final, des de la pregunta de recerca fins al procés i la metodologia. És important que les persones estiguin tranquil·les, que se sentin segures, que se sentin recolzades i que se sentin importants. Hay una cosa que tenemos que tener totalmente clara y es que las personas LGBT vamos a seguir aquí, vamos a seguir luchando por nuestros derechos. Perquè només així podem garantir que la diversitat del nostre dia a dia i de la nostra societat estigui reflectida a la diversitat dels centres de recerca i dels seus projectes d'investigació.